de Barrio Sésamo, però sí sóc aquella persona que no sabia ningú qui era a les bodes i a les comunions. Avui és un programa molt especial perquè tenim aquí al plató de Més TV a una persona molt important dintre del món de la borsa, però abans sàpiguen que poden guanyar una calculadora IFHTP doble generacional en càmera integrada. Com? Molt fàcil, doncs enviant un missatge curtet al 7202, posen vull una calculadora per fer els comptes a final de mes, espai i el que vulguin. Ara sí, és moment de presentar el nostre convidat. Ell és José Manuel Calderón, una persona molt important, director, entre d'altres, de Banc Faixarda i també autor de diversos llibres amb títols que no explicarem ara, perquè si no estaríem tota la mitja hora. És moment ja de presentar senyor José Manuel Calderón. Molt bona tarda. Muy buenas tardes. Gràcies per estar aquí a Més TV. Bé, la gent que ens està sentint ara des de casa, que ens està veient, es preguntarà qui és el senyor José Manuel Calderón. Qui és José Manuel Calderón y desde dónde es? ¿Quién es José Manuel Calderón, no? Es un millonario a base de tener una pequeña empresa y a partir de fusionarse con otras empresas famosas como la SSL, la XL y todo a partir de acciones del Plus, con el Floire, inversiones varios, con Actio, pluscuamperfectos. ¿Pero el agudo o el invertido? El obtuso. El obtuso. Para dar un ejemplo de cómo he llegado aquí. Usted tiene un billete de 5, 10, 50 euros, vaja, más o menos. Vaja, la veritat és que amb això havia de fer la compra. A ver. Doncs tinc aquí 5 euros. Muy bien, a ver, aquí, billete de 5 euros. Y ¿eso no es un elefante que está volando o algo? ¿Un elefante? ¿Volando? ¿Dónde está? Me habían dicho que ya se habían extinguido. Vaja, perdonin, estàvem amb el senyor José Manuel Calderón comentant doncs, com havia sigut la seva vida i com havia arribat a ser la persona tan important. Però ara és moment de preguntar-li per què Banc Faixarda en tan sols un mes s'ha situat entre el millor banc del món estatal. El mejor banco de España y de Europa, hay que recalcar cómo lo hemos conseguido a partir de acciones. Acciones, comprar, vender, a partir de pequeñas cosas, por ejemplo, con un reloj. Con un reloj. ¿Usted tiene reloj? Sí. Déjeme, un rellotge que, per altra banda, doncs, és un regal de la meva dona, així que vagi en compte. A ver, reloj, muy bonito, Su mujer tiene gusto. Esto es un Rolex, un reloj de lujo, pero a partir de un insignificante reloj puede ser millonario. Puede ser como hemos sido nosotros. ¿Esa no es la Montserrat con tanga? La Montserrat con tanga? Sí, mire. On està? Aquí? Allà? Vaja, doncs continuem amb aquesta interessant, jo diria que entrevista amb el senyor José Manuel Calderón, que ens està ensenyant com la seva empresa i com la seva persona ha arribat a ser la persona tan influent i important que és aquí al món de Tarragona. Senyor Calderón, li podríem preguntar, perquè hi ha molta gent que ens estarà veient des de casa i s'estarà preguntant què vol ser milionari. ¿El milionari neix o es fa? El millonario creo que se hace, pero una vez está hecho el millonario, tiene que saber estar como millonario. Por ejemplo, una manera de vestir, que decimos nosotros los accionistas. Una americana dice mucho si es pobre, rico, millonario. Su americana, por ejemplo. Déjemela. ¿Vol l'americana? Déjeme la americana. ¿Segur? Sí, parece muy bonita. Usted déjeme la veritat és que és una situació bastant irreal, però vaja, si el senyor José Manuel Calderón ens pot explicar com fer-se milionari, doncs crec que val la pena. No, porque esta americana, yo creo, pues puede ser una americana de una persona, pues se lo pueden ver bien, de una persona normal y corriente, ¿no? Pero... Espera un momento, que me he dejado una cosa la americana. Sí. Un momento. Vamos, cógelo. Sí, és que tinc aquí el fax, perdonin, gràcies. No, pero a partir de esta americana, por cierto, una cosa que quiero decirle, ¿está bien los decorados de esta tele? Sí, home, sí, nosaltres mirem que tot tingui un sistema
fluvial que pugui permetre que la llum i la tonalitat siguin les més adients. Jo no dic que sigui la millor, evidentment, però... Sí, muy bien, cuando usted quiera podemos continuar con la entrevista. Molt bé, doncs. I per acabar, perquè ja el temps és or, ho saben tots els nostres telespectadors, que el temps és vital, No se pràcticament. nota, no se nota. No es nota. Doncs un petit consell per a aquella petita empresa que està començant ara mateix, per a aquells joves empresaris que estan començant ara mateix, què els diria per poder arribar on ha arribat vostè? Es la frase esencial que tenemos nosotros, los accionistas, los millonarios, los que se dedican al medio económico, es ir sobre ruedas. Sobre ruedas. Ir siempre con un coche. Com un cotxe. Para dar un ejemplo, usted tiene coche. Sí. A ver, pásame las llaves, por favor. Les llaves del cotxe. Las llaves. Vaja, és que jo amb el cotxe és pràcticament essencial, perquè jo visc a 120 quilòmetres d'aquí i cada dia m'haig de desplaçar amb el meu cotxe, per tant, sense el cotxe pràcticament no podria desplaçar-me. Pásame. ¿Sí? ¿Usted tiene un coche? ¿Qué coche tiene usted? Jo tinc un cotxe vermell. ¿Un coche rojo y dónde lo tiene aparcado, más o menos? Home, doncs a la plaça dels Carros. A la Plaza de los Carros, de color rojo. Sí. Vale, pues muchas gracias. ¿Sí? Sí. Por cierto, ¿ese no es el Agustín Mayol con una camiseta de Reus Capital? Agustí Mallol. On està? Més una samarreta de Reus Capital. Em sembla que això no m'acabo de creure massa, però... Senyor Calderón? Senyor... Vaja, doncs, sembla ser que el senyor José Manuel Calderón ens ha ensenyat avui, en el programa del Més Economia, com fer-se ric i, sobretot, com pujar una empresa que estava pràcticament al no-res. Nosaltres tornarem, no sé si jo, perquè ara hauré d'anar caminant cap a casa, a 120 quilòmetres, però en definitiva el programa segur que tornarà al Més Economia. Gràcies per la seva atenció i fins a prop.